Aquest 2021 només poden passar coses bones, doncs perquè aquest disc compleix 25 anys. Atenció, Wannabe ha sigut el single més venut de la història per part d'una girl band. Per què destaco aquest disc a la secció de grafologia? Cadascuna d'elles firmaven. Ho veieu? Per cert, us he de dir que jo era la Gary. Que no li importa a ningú? És igual, però jo us ho dic. Comencem. Destaco de la Gary que té un geni que flipes. Fixeu-vos quan fa la G, que fa un traç vertical i després torna cap a l'esquerra. Us he de dir que és una persona hedonista perquè marca un angle molt gran a la part dels instints. També és una persona que li agrada el money. Totes les coses que estiguin relacionades amb el plaer, diguem que a la Gary li agraden. El fet que també subratlla el seu nom i que la ratlla estigui propera al nom vol dir que és una persona molt i molt propera. I també indica que ella necessita estar a un pedestal per fer-se notar. Hem començat amb la Gary i ara saltem cap a la Victoria, cap a la Vicky, que fa 25 anys era Victoria Adams i ara és Victoria Beckham. Vinga, anem a la Vicky. Ja soc la Victoria Adams, dos de francs. El primer que us diré de la Victoria Adams és que té unes dependències en els seus pensaments molt i molt fortes. Potser no té raó, però ella defensarà les seves idees fins al final. Ella fa la V baixa, després fa la I al punt, CT i després escriu la resta del seu nom. O sigui, ella fa la lletra que es diu agrupada. Això ens parla que és una persona molt i molt enginyosa i superflexible. Ara bé, si la treus del seu espai, pot ser una persona que li costi adaptar-se i inflexible. És una persona detallista, meticulosa i que si li encarregues una feina la farà i molt ben feta. I a part és una persona molt i molt constant. Per art de màgia anem a parlar d'un altre Spice Girl, que és la Baby Spice, és a dir, Emma Bunton. L'Emma és molt i molt tímida. Fixeu-vos amb la mida de la lletra, que és molt i molt petita. Ara bé, aquesta timidesa contrasta amb aquesta E tan gran. Això vol dir que ella vol projectar aquesta imatge d'una persona poderosa, que és molt sociable, però en el fons amaga una timidesa molt i molt gran. A més, aquesta E sembla que sigui envolvent, sembla que s'hagi de menjar la resta de lletres. Això indica, una vegada més, les ganes que té de protegir-se de la resta, malgrat que hagi triat una feina que consisteixi en fer-se cuetes i amb una projecció i amb una exposició al públic, a ella li agrada anar a la seva bola tranquil·leta i sense estar tan pendent de la societat. Acabem de la Emma, la Baby Spice. I ara anem a parlar de les dues Melanies, la Mel C i la Mel B. Ara sóc un mim. El color preferit de la Mel C és el groc. No, això m'ho acabo d'inventar, però podria ser. El que sí que us puc dir a través de la seva lletra és que és una persona molt i molt optimista i també molt treballadora. Em fixo en la seva inicial, la M. Ella escriu el primer pont més gran que el segon. Per tant, no és molt dependent de l'opinió dels altres. Té una autoimatge bastant positiva d'ella mateixa. La A és una lletra que ens dona informació sobre el món de les emotivitats. Si us hi fixeu, a la A hi ha un bucle innecessari. Això significa que de vegades li costa expressar el que pensa. I tanquem l'estudi grafològic de les Spice Girls amb la Mel B. Mel B, de barrera, com jo, de tota la vida. Mirem la seva inicial, la M, com l'escriu. El segon pont, o sigui, ella fa el primer punt de la M més baixet i el segon el fa més gran. Això què vol dir? Que està superpendent de la mirada dels altres per sentir-se valorada i també ens indica les ganes que té d'ella destacar en l'àmbit social. També indica preocupació per les crítiques alienes. A més, ella s'infravalora i creu que són més importants les opinions dels altres que les pròpies. Última cosa que comento de la firma de la Mel B és que no sap posar límits. Fixeu-vos-hi que quan fa la B, envaeix el seu nom. Això vol dir que és la típica persona que s'agafa moltes confiances, demana massa favors i després no els torna. I acabo cantant-vos una cançó. If you wanna be my lover, you've gotta get with my cats. Pisso, qui vols dir? Ui. Mare meva, com se les gasta.